El ple municipal extraordinari del passat dimecres va aprovar sense el suport de l'oposició la modificació de les ordenances fiscals per al 2014. La majoria queden congelades i en destaca la baixada de l'IBI d'un 3% de mitjana, fet que suposarà pels contribuents un estalvi de 153.000 euros. Un altre dels punts del dia, força controvertit, va ser la proposta de modificació del POUM relativa als usos religiosos, que no va prosperar perquè l'oposició en bloc hi va votar en contra. La proposta delimitava els espais destinats a aquests usos i no tractava l'ús religiós com a qualsevol altre ús social o cultural, com està establert actualment. Així doncs, establia que els centres de culte podrien estar ubicats únicament en determinats terrenys, com ara aquest situat a l'encreuament entre el carrer Pep Ventura i l'Avinguda de Catalunya, al Poble Sec. La ubicació proposada i també el tractament diferenciat de la resta d'activitats socioculturals van ser el més criticat per l'oposició, que està convençuda que es tracta d'una qüestió política i no tècnica, com es diu des del govern. La regulació de Cardedeu, i el reitero, al principi era una no regulació. No hi havia cap voluntat que aquest ús pogués estar indiscriminat. O sigui, era la conseqüència, però no... estava barrejat en tot l'altre. Llavors, dius, bueno, ningú es dona compte que una cosa és així fins que, doncs, bueno, com passa amb les modificacions dels usos comercials, com anem tocant coses, t'ho dic, i no desvirtuem el punt, que posen evident que no acaba de ser prou operatiu en les circumstàncies que ens hem trobat en el dia a dia, dius, i fas aquestes modificacions. Que retiri aquesta proposta, i que qualsevol regió pugui ocupar el local que vulgui en una àrea de Cardedeu, tal com està estipulat en l'anterior pla. Jo penso que no cal construir nous edificis quan tenim cantidad de locals buits al poble, i que les religions, igual que les empreses, les entitats, comercials, poden ocupar qualsevol local del poble si saben com poden les religions. Podríem fer que reservéssim una sèrie d'espais que estan dedicats a equipaments perquè poguéssim tenir aquesta clau amb usos religiosos, però no pas treure que la resta del poble també es puguin obrir a centres religiosos, sempre i quan, òbviament, que és una qüestió que mai s'ha de saltar, tècnicament sigui possible. Ara estem dient, si junten 300 persones a ballar sardanes, ho poden fer a qualsevol lloc. Però si s'hi junten 300 persones per resar, llavors no. Llavors només poden anar als polígons. Això és el que estem fent aquí. Doncs en el fons, aquí al darrere hi ha una raó política, per molt que volem amagar darrere conceptes tècnics. El mateix director general de Fets Religiosos de la Generalitat, doncs no fa gaire, el 24 d'octubre del 2013, el 9-9, diu textualment, afirma, la implantació sistemàtica de centres de culte en polígons industrials no seria el més desitjat. D'una llei de la Generalitat. Aquesta llei no diu en cap punt que els usos religiosos tinguin d'anar als polígons. No ho diu enlloc. Llavors, no es posi com a llei doncs aquesta situació, i això encara que estigui a la inauguració que s'ha dit avui de la Mercadona i que sigui un espai que allò és una zona industrial i és la que és més propera, i hi ha dos altres espais que encara estan més en zones industrials, amb aquesta proposta que hi havia. Realment, he tingut converses amb el regidor Solà Caró, doncs m'ha aclarit tots els dubtes que tenia, he parlat amb la comunitat musulmana, molts d'ells no veuen problema en anar a un altre lloc. Jo tinc un negoci davant de la mesquita, ja vaig dir que no tinc cap tipus de problema que estiguin, i la veritat és que no tinc gens clar. I com que no tinc gens clar, jo demanaria al govern que retirés aquest punt de l'ordre del dia. Així doncs, els usos religiosos seguiran tenint el mateix tractament que la resta d'activitats socioculturals. A continuació, el ple va aprovar inicialment una modificació del POUM referent als eixos comercials, que permetrà ubicar-hi d'altres activitats econòmiques, com ara acadèmies, despatxos d'advocats o gestories. Alguns membres de l'oposició van criticar la contrarietat amb el punt anterior, en què precisament es pretenia limitar alguns usos, mentre que d'altres es liberalitza. Un dels punts que va ser aprovat per unanimitat va ser el de proposar l'Associació per la Integració Social del Deficient Viver de Belllloc com a candidata a la Creu de Sant Jordi.